feina que han fet els alumnes de segon d'ESO de l'Institut Marta Mata de l'optativa de teatre. D'acord? Esperem que algun dia vingueu vosaltres i us apunteu a teatre i estigueu vosaltres aquí actuant. L'obra que veureu avui es diu La Feréstega Domada. La Feréstega, una feréstega, és una noia que és molt fera, és molt agressiva. I veureu com, a mesura que avança l'obra, es va domesticant, es va suavitzant el seu caràcter. Per aconseguir-ho, tenim a Petruccio, el protagonista masculí, que l'ajudarà a intentar ser més calmada. Fixeu-vos bé com ho fa, d'acord? I espero que aplaudiu molt, molt, molt fort quan acabin. D'acord? Moltes gràcies. La Feresta de Caterina amb Petruccio voldrà domar. Doncs hi trobarem una dama difícil de contentar. Tant la seva mare, la seva germana i els dos pretendents. A més, dues dolces criades. Doncs jo amb aquest tal Cestis ja voldria parlar, perquè ens ha fet músic sense saber tocar. Potser ho va fer sense pensar. Doncs ha de ser molt animal. Va, deixa't d'excuses i posa't a assajar. El que hauries de fer és afinar el teu llaüt i la melodia interpretar. O música angelical. Toqueu música d'ambient perquè un rufià et cregui senyor de la gent. Doncs no ha de ser fàcil la tasca. Jo m'aposto que a Verona totes les dames s'inspiren per tal il·lustre persona. I la pobra Caterina s'haurà d'acostumar. Haurà de fer-se la fina i no tornar-se a enfadar. Calleu, mireu. Serà la gent de Pàdua? Doncs jo diria que sí. Oh, noble gent de Pàdua, us anirà presentant la conquesta d'una fera per part d'aquest galà. Ser amable, bondadós, amic dels seus amics, valent i gloriós. Com has notat que et paguen amb honor? Doncs fingirem tocar per mostrar-vos a tots vostès com l'amor cadascú l'entén de manera diferent. I ja, sense més dilació, gaudeixin de la funció. Que s'obri el taló! Thank you.
paciència fins avui. Més n'he tingut jo suportant la seva tutxeria. Ja n'hi ha prou! Senyora Caterina, calmeu-vos, per favor. I vos? Qui us mana ficar en les nous demanes, senyor guitarrista? A que ja s'ha dit, o potser us estimeu més un poret. Ets insuportable, igual que una fera. Una fera, dieu? Doncs faré coses de fera, fixeu-vos, ho destrossaré tot. Tot! Fora els erros! I aixecar-vos a terra! Ara ho obrieu com els cops de fera. Em permeteu, senyora? Passeu a micro-tensi, sigueu benvinguts a casa nostra. I vos ben trobada. Permeteu-me presentar-vos al meu gran amic. Cavalla i Asaret Patrucho. Compteu a la meva amistat des d'ara. D'on veniu? De Florència. El meu pare fa temps que va morir i no em va ajudar molt. També vaig complir els meus deures en vés de pàtria i ara per fi m'he decidit. He tornat a la meva ciutat per triar una esposa que m'ofereixi una vida dolça, reposada i tranquil·la. No sé com puc ajudar-vos. Si és que no vulgueu demanar un consell a les canins dels meus cabells blaus. No és cap consell que demano. Bé, prou m'he sabut aconsellar a mi mateix. Des que arriba a Tapadua no faig més que sentir parlar d'una filla vostra que el bon Déu ha dotat de tots els atractius de bellesa i virtut. Filla meva, cal que sortir d'aquí, i vos, Flavi, també. És millor que seguiu la lliçó a l'altra sala per tal que pugueu lliçonar també a la meva filla Caterina. Com vos voleu, senyora. Perdoneu, però ens calia estar sosta continuar parlant. Torneu a la copia, sisplau, això que deia. Deia que vinga tret per la bellesa, la gentilesa i la virtut. Qualitats i les coses tot pago a pena. Una fama i tants i les licenciosos han desvetllat el meu interès i han captivat la meva voluntat. Us agraeixo, senyor Patrucci, aquestes gentils paraules en nom de la meva filla Blanca. Perdoneu, senyora Salina, però si bé sé que aquests conceptes també s'escauen a la vostra filla Blanca, no sé a què em refereixo, sinó a l'altra filla vostra. Com? Per ventura, parleu de Caterina? Tal com ho sentiu, es refereix a Caterina. Perdoneu, senyor Patrucci, i deu haver un error. Caterina no es pot convenir de cap de les maneres. És aquesta una delicada forma de fer-me saber que no vull separar-vos de la vostra estimada Caterina? Que jo no vull separar-me de Caterina, valga'm Déu. Si el meu temor és no poder-la casar. Cal ser tot un valent per voler-la com a esposa. Doncs jo sóc aquest valent, l'home que us fa falta. No li ho dic com és. I tant que l'he dit, perquè li ha passat allà. Ella em diré, encara una mujer, i jo li vaig ser. I jo em conec una gran noble, rica i formosa, però un caràcter insuportable. I així mateix em digué, i ara trobo totes com a mare. Excepte tot això. Sí, per desgràcia. També l'he dit que jo estimo a Blanca, però que no em concedireu de ser la mà si abans no m'heu casat a Caterina. Això, no caso una sense haver-ne casat l'altra. Perfecte, tot magnífic. Jo em caso, tu et cases, que tenen casa, Blanca es casa, tots els casem. Prepareu les nostres, senyora Angelina. Bé, però potser serà millor que abans conegueu a Caterina. No cal, ja l'he vista. Era el jardí. M'ha semblat una noia bonica, decidida i airosa. I us en demano la mà. Formalment? Amb la més solemne formalitat. No vull perdre el temps amb estira i arrossa. Me la concediu? Doncs a casa sa. Me la negueu? Doncs en retir. Crideu-la, per favor. El diable, poca salta! Què passa? Ai, quina fera! Tu s'ha fet? M'ha deixat baldat i per postres no ha fet malbé el meu pobre llaüt. Aneu allà dins, també us posaran un güell. Mare meva, aquesta Caterina ens matarà a tots. Pobre Flavi, però què li has fet a aquest pobre músic? Ficar-li la seva música al cervell. És insistadora, així m'agrada les dones. Caterina, el senyor Patrucho ha vingut per tant vol conèixer. A mi? Per què, si es pot saber? Ve a demanar la teva mà. La meva mà i per què la vol? Per enllaçar-la a la mà i caminar junts durant tota l'eternitat. Sou capaç d'això? Jo? Sóc capaç de tot, Caterina. No ho coneixeu. La meva voluntat és de fer-ho. Quan se'm fica una cosa al cap, la faig peti qui peti. Quan vos, segurament, teniu enemics, us diuen sobre senyosa o teniu una taranga. Doncs s'equivoquen de mig a mig. Vos sou d'ossa com el cicle tardi i sou con la pell del mini. Que s'empatolla aquest home. Caterina, t'he vist, m'agrades. Cas que em casem, em vols per espòs? No, de cap manera, us ho diu. Perfecte. Som a dimecres, dimecres ens casem, doncs més falten 4 dies. Dimecres tots a casament. Però si jo no vull. Tant se val, ho vull jo i ja n'ha prou. A més, tu també ho vols, gateta salvatge. Pep s'ha fet com cal. No cal que diguis que ja estàs d'acord. A més, tu no pots tenir més voluntat que la meva. Excepte tot això, filla. Deixeu-lo dir. Pot dir ja el que vulgui. Això no és un home, és un riu de paraules. Es pensa que així engomarà. I pobra que tingui el més petit dubte. Per tant, estimada Sora, tot està ja parlat, oi? Per mi sí, n'estic tan contenta. Perquè us veureu lliures de mi, oi? No em tornareu a dir que sóc desobedient. Entre tirar-me per un balcó i casar-me amb aquest monstre, prefereixo això darrer. Accepto. Em caso. O en casa. Perfecte. Vostè sola fent córrer la notícia per tota Padua. Jo me'n torno a Florència per fer 300 millors regals i els millors vestits per la meva promesa.
serà ric i esplèndid, tal com ell s'ho mereix. Adéu a tots. Adéu-siau, fins demà. Espera una mica més, que segur que vindrà. On és aquest home? Ja hauria de ser aquí. Han tocat les 10 i la nòvia està a punt. La rúbia plena, la gent esperant. T'has convidat si present, el carrer ple de flors. Quina vergonya si no vingués. Seria un terrible escàndol i un escàndol per als meus cabells blancs. I jo? Encara que no tingui els cabells blancs, no serà més petita la meva humiliació. Per treure'm del davant vau fer casa Patrutxo. Tots teniu la culpa per haver-me embarcat en aquestes noces sense cap ni peus. I ara sóc jo qui ho pago. Per bé, filla meva, no menges el meu d'un home els teus plans. I què puc fer si no planyar-me? Sense encomanar-vos a Déu ni al diable, vau acceptar un nou vingut que potser sigui un murri o un foll. Els atemos que se n'hagi penedit. I ara no podeu donar la culpa al meu caràcter. Més docilitat que la meva no es troba en un nou nom. On és la meva dolça promesa? On és aquest bombonet que ha hagut del cent? Quina extravagància. Estimada Sora, però sopa ben fort. Ai, que m'ofegues. Què és això? Per què fot tots cares de fama sara? És això un casament o veu funeral? Què res no us passa? Mireu, Patutxo, doncs que en un dia tan assenyalat com aquest podríeu haver triat una vestimenta on cal i no presentar-vos amb la pitjor instrumentària a una cerimònia on heu de ser la figura principal. Talleu-vos-la, sisplau, us ho prego. Voleu que el traient vestit? No crec que s'estigui casant-se amb mànigues de camisa. Em referia a que us l'heu de canviar per un d'altre. Si no l'heu portat, ja se'n deixaré un. Ep, parlem-ne. La Caterina es casa amb mi o amb la meva roba. O em pren tant com vaig, me'n torno cap a casa. La Caterina l'engegarà pas seus. On és la meva Caterina? Encara no he sortit, ja li han deixat l'església. Aquí el tens, mira tant. Ja me'l miro. I què? No és el marit que vos mateix hem triat? No és el ric, l'enamorat, el noble senyor Patrutxo? Us l'han canviat tal vegada? No és ja del vostre gust? Oh, Caterina, la meva dona està estimada, Caterina. Però tu saps d'anar amb ella així, a l'església? No deus ser el bon marit? Doncs me'n vaig a mi perquè m'hi caso. Cap a l'església tots! Thank you.
Beneïda sigui l'hora, estimada catenya del meu cor, en què per primera vegada hem de compartir la taula del pa. Tens gana? Tot sembla tan bo. Bo? Això? Hèrmia! On és aquesta dona? Senyor? Què és això? Xai rostit. Això és xai rostit? Gramàtica normalitzada us voler dir. Em porta tard ara mateix. Ja em semblava prou bo. No ho era, ben al contrari. Era indigna a tu, a que els àngels del cel haurien de portar-te al menjar, mentre aquest altre plat si és que està en condicions. Fa bona olor, una aroma exquisida. Doncs a mi no fa bona flaire. Què és això? És un estofat de faves, espessos i pernil. Fuig d'aquí ara mateix. Et porten aquesta porqueria indigna a vosaltres. A mi em feia boig. No, al contrari. Perquè tu perdones tot, però no té perdó a Déu que les meves criades no hagin preparat dignament el nostre primer sopar. I ara s'haurien d'anar al llit sense haver menjat res. Tanta gana, jo. Ho veus? No tens compassió. Veiem que per culpa vostre s'haurà al llit sense haver menjat res? Fora d'aquí ara mateix. I no menjarem res? Prefereixo que facis fam abans que hagis de menjar aquestes viandes podrides. Senyor, abans ha vingut a casa a portar-vos els vestits encomanats. A veure si és capaç d'haver-los fet sense cap defecte. Oh, quina meravella! Quin és de bonic i elegant aquest vestit? Gràcies, esposo meu, és preciós! Doncs no estic d'acord. És horrible. Està mal tallat i és de mal gust. Abans que deixar-te anar amb aquest vestit, et torno a casa teva. Almenys deixa'm posar el barret. És horrorós. Però et juro que m'agrada. No juris, Caterina. Conec la bondat del teu caràcter i comprenc que per no contrariar els macerers que per deixar-te un vestit sense cap mena de gust. Torna tot el sastre. No em dones de menjar. No em vols vestir. Per això t'has casat amb mi? Però què em treus a mirar-te? No veus que els vestits només són ornaments per a les persones, són les fan més bones i més honrades? No puc suportar-ho més. Vull que em tractis com a dona i com la teva esposa. I si no et plau de fer així, me'n torno cap a casa de la meva mare. Te'n vols anar? Està bé. Hipòlita, prepara els cavalls. Això faré, també. Te'n vols anar? El teu metrutxo compleix els teus desigs. No t'ho pensaves pas al grup de Caterina que siguis aquest meu caprici? Però he decidit que és tan gran l'amor que tinc que no vull pas entretenir-te contra la teva voluntat. Senyor, els cavalls ja són ensellats. Perfecte, he de portar la senyora a casa de la seva mare. I agafeu la passa. El fill de cap és la meva esposa. Podeu estar ben segur, senyor, que això farà. Està bé. Arribareu a casa demà, a mitja tarda. Les dones al balcón, fent mitja. La renja repenjada a les finestres. I en veure's tots cometeran. Oh, és la senyora Caterina, que la retornen a casa seva. Fora marit, no la puga resistir més d'un dia. Llavors tu vas a ser el cavall i comences a defensar-la. Això ho faré, senyor. Està bé, Caterina, ets ben lliure. Te'n pots anar amb l'Hipòlita. Plora? Com és això? És que tampoc puc plorar. Però Caterina, estima, explica'm què et passa. Què vols que t'estigui, si no m'entendries? M'has estimat mai, per ventura? És clar que t'he estimat i t'estimo. Per què ho dius, això? Doncs perquè m'envies a casa. Saps que tu mateixa qui m'ho ha demanat? Si m'estimessis, no aprofitaries un moment de mal humor per desfer-te de mi. Anem a pams. Tens queixes del meu caràcter? Si jo fes esforços per ser el millor marit, m'estimaries més? Esclar que sí. Està bé, des d'ara ser el marit model, però m'has d'ajudar. Jo, com sóc, no em puc corregir. No comprenc com et puc ajudar. Doncs quan em vinguin aquests rampells que t'has de mal geni, tu no em contradiguis, més aviat tracten amb rossers sense evitar. Així ho faré, perquè jo també t'estimo, patrutxo. Sant Déu, ho veig i no ho crec. Què és el que no creus, amic meu? Que estigueu tan dolços i amorosos, sembla un miracle. Doncs no és cap miracle. La Caterina és bona, dolça, creu en mi i m'ho vaeix. Sí, crec en tu i t'ho vaeiré sempre. Jura, Caterina meva, jura per aquest sol esplendorós que s'alça per l'horitzó. De què rius? Que no és el sol, és la lluna. És el sol? A mi em sembla la lluna. Mariam, sempre m'has de portar la contrària. No podem estar tot un dia en pau? Per Déu, patrutxa, no et vull dir així. Dic que això és la lluna. No, patrons, estimat, no. No és la lluna, és un sol radiant. Ara sembles boia. Dic que això és el sol. És la lluna en un cova. Com tu vulguis, patrons meu. Serà la lluna quan tu vulguis i el sol quan tu desitgis. Sant Déu, quina conformació. Patrons, Caterina, és meu. Ai, mare meva, quina alegria veure-us. Mai havia estat tan dolça la teva veu. Blanca, germana meva. Què fa la vida que has tornat, Caterina? Ets feliç? Molt, i tu t'has casat? Sí, jo també, però vaig preferir Flavi Hortensi. Anem
enhorabona, Flavi. Suposo que Blanca està usant tota Caterina. No exageris, home. Mai no creuré que aquella fera en tants mons com em va fer l'hagis pogut amansir. Fem la prova, si vols. Totes dues són les de dir. Cridem-la, sabrà que és la que veus primer. Accepto. Blanca, Blanca, pots venir un moment? Alça, t'has girat l'esquena. Què t'hi jugues a que Caterina no me la gira? Però et tiren tot pel cap. No creguis. Caterina! Porta la seva germana, voy arrossegant-la. I ve corrents. Què volies, Mauret? Que vinguessis. I tu, Blanca, per què no has vingut immediatament? Estava ocupada. La primera ocupació d'una dona casada és fer casa amb marit. No sempre! Blanca, no protestis. Digues les dues com la Caterina. És que ella em pot donar lliçons de submissió. I per què no? He reflexionat i m'he convençut que les dones rebels són un perill per a la pau de la llar. És miraculós, aquest canvi. I no m'avergonyeixo de proclamar ben alt la gran satisfacció que sento per haver estat amansida. Sí, patrutxo, per tu he tornat a la raó i al seny. Vull viure per tu i ser la teva companya. No, Caterina, no et vull tan activa com abans, però tampoc tan humil com ara. No aquí. Se n'alçava el meu cor, està tot lloc per a ser la meva companya. No sé com recompensar-te el bé que m'has fet. Et vas donar una fera i n'has tornat tota una dona. La millor recompensa que puc tenir per haver-me citat aquesta fareta és tenir-la per un llet. Thank you.
3.